que són realment aquestes primes úniques d'assegurances. Sí, doncs és una prima que se paga tot d'una, se formalitza el préstec hipotecari i se fa durant tota la vigència del préstec. No és la típica prima que pagam anualment, que se va renovant anualment, sinó que pagam un import molt elevat, 20.000, 30.000, 40.000 euros d'inici, quan ens donen hipoteca, perquè ens cobrirà, en teoria, tot el préstec hipotecari. Clar, el problema és que moltes de vegades, la gran majoria de vegades, com és el cas que ha arribat en el Tribunal Suprem, la gent no sabia que realment estava subscrivint una assegurança d'aquest tipus. Clar, què passa? Que al final aquests 20.000, 30.000, 40.000 euros els pagam molt més, perquè se financia a través de la pròpia escritura de préstec. Per tant, el capital augmenta, pagant més interessos, i acabem pagant no només aquest import, sinó tal vegada el doble. Clar, Cristina, potser no només és que molta de gent, nosaltres inclosos, no sabem ben bé que és una prima única, sinó que també la gent que mos veu o mos escolta pensa: m'ha afectat a mi? Perquè per ventura no en tenen ni idea. A qui ha afectat aquesta prima única o aquestes primes úniques amb aquestes assegurances, i com poden saber si mos hi han inclòs? Sí, haurien de revisar el préstec hipotecari. Això sí que és cert que va haver-hi 2 o 3 entitats bancàries en concret que imposaven aquesta assegurança, no totes. La que s'ha condemnat pel Tribunal Suprem és Banc Santander, que venia de Banc Popular. Aquí a les Balears, tots aquells que venien d'Escrèdit Balear, Banc Popular, solien tenir aquest tipus d'assegurança. El que hem de mirar, revisar l'escriptura de préstec i veure si hi ha en un dels apartats prima d'assegurança única, ordre de transferència. Aquí veurem un import de 20.000, de 30.000, solen ser imports molt elevats. Abans de l'any 2019, que va ser quan se va introduir la nova llei de crèdit immobiliari, era una pràctica habitual. Després, per tant, de 2019, aquelles persones que hagin firmat una hipoteca recent, segurament aquest tipus d'assegurança no la tenen. Però els d'abans d'aquesta data, que revisin, perquè tal vegada se poden veure afectats. Recordem, afectaria les assegurances de vida, no altres que també a vegades van vinculades a les hipoteques, com per exemple les de la llar. No? És vera que no sempre són únicament les de vida, però en aquest cas afectaria només a les assegurances de vida. Sí, en aquest cas del Tribunal Suprem són assegurances que cobreixen la mort, una malaltia, per tant, vida. I se financiaven a través del propi capital del préstec. I, Cristina, com variaran les hipoteques amb aquesta nova mesura considerada pràctica abusiva? Canviarà qualque cosa? Haurem de veure com afectarà o com canviarà? O d'entrada ja sabem que ho capgirarà tot? Doncs aquí preveiem una onada important de litigi, perquè les diferents audiències provincials, per exemple aquí a Balears, teníem un criteri una mica dispar. Nosaltres mateixos tenim molt d'afectats que els hi varen dir: esperau a que arribin aquestes sentències del Tribunal Suprem com ha arribat. A partir d'ara, doncs, aquells que s'ho estaven pensant que encara no havien reclamat en base a aquesta sentència tindran ja una base molt sòlida per poder reclamar. A partir d'ara, sabent que ja no és una pràctica habitual, perquè s'ha prohibit per llei la pràctica vinculada d'assegurances, només queda obligatòria l'assegurança de la llar, per tant no ens poden imposar mai una assegurança de vida i amb el mateix banc. Per tant, les hipoteques actuals no afectaran molt, però sí que és cert que totes aquelles del passat, hipoteques signades anteriorment de persones que no havien reclamat, doncs que ho revisin, perquè segurament podran a partir d'ara reclamar. Important, no? Aquesta qüestió, saber com ho hem de fer, saber si mos afecta o no, saber com hem de reclamar, perquè també és una cosa important que moltes vegades fa presa, fa vessa, no? I és important perquè si tenim la seguretat de que mos pot compensar o mos pot d'alguna manera treure d'aquest pou, està bé, no? Com ho ha de fer una persona que, per exemple, tingui aquesta prima, tingui aquesta clàusula o aquest producte abusiu i vulga també recuperar els seus dopes? Doncs el primer que hem de dir que són quanties rellevants, perquè sí que és cert que el Suprem el que diu és la part proporcional de la prima que has disfrutat, és a dir, si tu has signat una hipoteca el 2015 i ara reclames, doncs la part proporcional d'anys que has tingut la cobertura no te la tornaràs banc, però l'altra part sí, no? Els anys que te quedin d'hipoteca, que tal vegada són a 40 anys. Per tant, estem parlant de quanties que són molt rellevants. 20.000, l'has dit abans. 20.000, 30.000, 40.000, en relació, normalment, per exemple, aquest cas que ha arribat en el Suprem és un 16% del capital. Aquesta prima és un import molt elevat i pensant que fem front a quanties rellevants. Per tant, persona que vegi que té aquest producte, el primer, haurien de fer una reclamació a l'entitat financera. També pot fer després una reclamació a la Direcció General d'Assegurances. I sí,
amb tot això el banc no vol tornar cap quantitat, que sàpiga que haurà de posar una demanda en el jutjat del seu partit judicial i a partir d'aquí iniciar un procediment contra l'entitat financera. I això és una cosa relativament ràpida, perquè quan dèiem que tu pots anar reclamant el banc d'entrada, nosaltres solem fer molt de cas, ja quan hi ha una entitat aliena en el banc, no sé si anant en el consorci d'assegurances, potser hi ha una mica més de força, però per no haver d'arribar a judici, se sol resoldre aquest tema o els bancs, en aquest sentit, se fan els suets, encara que siguin bancs espanyols, i no solen atendre aquest tipus de demandes. Sí, no, desgraciadament el procediment no és curt. Si hem de posar una demanda judicial, aquí ja entrem en terminis judicials, per tant, 1 any, 2 anys, podem estar de batalla judicial, això ho hem de dir. Sí que és cert que la banca fins ara no hi havia cap sentència del Suprem damunt d'aquest tipus de producte, per tant hem de veure com reaccionen i si de partir d'ara començaran a oferir acords a aquelles persones que posin la reclamació. Clar, si el banc mos oferís una oferta o volgués negociar amb una reclamació només del client, en menys de 2 mesos ho podríem tenir resolt. Però clar, el problema és que mos temem que la banca el que farà serà lo de sempre, no? Ho hem vist amb les despeses hipotecàries, en clàusules sol, multidivises. La banca no vol mai arribar a un acord amb el consumidor, desgraciadament, no? I mos hem d'obligar a litigar. Si és escalt del litigi, doncs que sapiguem que desgraciadament serà un camí llarg, però esperem que pugui anar bé. Cristina, així com per exemple quan hi ha un litigi en temes laborals, sí que guanyis o perdis, el client no, el treballador no s'ha de fer càrrec dels costos, no? de judici, etc. En aquests casos, si per exemple se perd, sí que s'ha de fer, s'ha d'assumir com a consumidor les costes del judici que se sol dir. Clar, pensant que amb una demanda judicial la part que perd un procediment judicial en un tema civil o mercantil ha de pagar les costes del contrari. Normalment aquests casos bancaris, de consum, que ja tenen una base sòlida i consolidada, el consumidor mai arriba a perdre amb costes, és a dir, no arriba a perdre i a més haver de pagar en el banc el seu abogat i el seu procurador. Sol ser l'inversa. El banc, quan perd, com ha passat amb aquestes sentències del Tribunal Suprem, que en aquest cas aquests senyors anaven en justícia gratuïta, a més, amb abogat i procurador d'ofici que fan una gran feina, s'han imposat les costes a l'entitat financera, costes de primera, segona i tercera instància. Per tant, aquí a la banca el cost que pot tenir de no voler arribar a un acord amb els consumidors pot ser molt més elevat inclús que el que estan reclamant. Per tant, invocam aquí a la banca, si mos escolta, que intenti arribar a un acord amb els consumidors. Però jo tinc la sensació, i crec que és molt positiva, que s'està fent una transformació en la manera d'entendre les assegurances, els productes que poden resultar enganosos. La banca ha de canviar, perquè són moltes ja les sentències, els casos guanyats a favor dels consumidors. Són molts els tocs d'atenció a la banca. No sé si és massa optimista pensar que podria ser això la final d'aquestes propostes abusives que tenen els bancs. No sé si és massa optimista pensar això. Bueno, sí que és cert que per una banda el consumidor de cada vegada un poc més té més educació financera, sap més quins són els seus drets i com fer-lo i com reclamar. Per una altra banda, la banca ha tingut una i darrere una altra de sentències condenatòries del Tribunal Suprem, d'audiències del Tribunal Europeu, però sí que és cert que la banca, el moment que ha començat a canviar, no és voluntàriament i per condenes, sinó a partir de l'any 2019, que se canvia la llei de crèdit immobiliari i ja queden fora de regulació, per exemple, això, pràctiques vinculades. Vas a demanar una hipoteca i te col·loquen assegurances, nòmines, per tal de bonificar-te el tipus d'interès. Doncs tot això ja ha quedat fora, però a partir de l'any 2019, quan la llei ha deixat ben clar el que sí se pot fer i el que no. Per tant, optimisme, jo crec més en l'obligació legal i la sanció, si no, no canviaran. Fem una tasca molt didàctica també, aquesta informació. I això passa només quan són crèdits hipotecaris o en moltes operacions també t'inclouen aquest tipus de primes úniques. Tu ara parlaves, no sé, jo m'imagino una prima d'una pòlissa de crèdit, que molts d'autònoms la tenen. També quan tens una pòlissa d'aquestes te poden obligar a tenir una prima única o se solen focalitzar en les hipoteques que sol ser allò que qui més qui manca demanar qualque vegada. O no t'obliguen, però quasi, no? Que és com una altra estratègia, Cristina, que te diuen si no, et costarà més. Clar, aquí ho hem vist també en préstecs personals, en pòlisses de crèdit a nivell empresarial no, però sí que en préstecs personals sí que ho hem vist. Clar, aquí la part proporcional és més petita, un préstec personal de 10-15.000 euros, te fan una prima única tal vegada 2 o 3.000, que ja és molt,
però també ho fan. On més s'ha aplicat aquest tipus de clàusula és en préstec hipotecari. I clar, el que comentes, Marta, al final, diuen, bueno, no és obligatori, però si vols hipoteca ho has de signar. Per tant, això que és una pràctica vinculada, que ara per llei està prohibida, encara veiem, perquè ens ho compten els consumidors que venen a l'oficina. I són més cares que en altres companyies. Encara està passant. I clar, no te deixen anar-te a el teu mediador o a la teva asseguradora de confiança i demanar una prima i dur-li, sinó que, bueno, no, aquesta no la volem la nostra, perquè és més cara. I canviant de prima, perquè clar, ara hem parlat sobretot d'assegurances de vida, no? Però aquestes de la llar, que són molt més habituals, que quasi venen en el PAC, hipoteca, aquestes que te diuen, bé, tu te'n pots anar, però si no te pujarem aquest 0,25, o no record, no?, les quantitats exactes, això també és una pràctica abusiva. Sí, és una pràctica abusiva i desgraciadament és habitual, és a dir, diuen, l'assegurança de la llar... Però aquesta no se pot recórrer, encara. No, aquí estaríem parlant d'una altra cosa. Aquí no estem parlant de primes úniques, perquè l'assegurança de la llar sol ser amb un caràcter anual, renovable o semestralment. És l'única assegurança que és obligatòria per llei, però el que també ens diu la llei és no tens per què signar-la amb el banc que estàs fent hipoteca. Tu te'n pots anar a una altra asseguradora i dir-li, escolti, quan vas en el banc a subscriure el préstec, dir-li, ja tinc l'assegurança feta. Sí, però allò que diu la Marta és que moltes vegades per retenir com a client i tenir també com a més cobertura, allò que fas banc és d'entrada demanar que te quedis amb ells o que facis aquest préstec amb ells, fins i tot millorant una mica les condicions o empitjorant-les si és el cas que vens amb una assegurança d'un altre lloc. Si te bonifiquen més la hipoteca si vas amb l'asseguradora d'ells que si te'n vas amb una altra asseguradora. El que aquí els consumidors tenen molt clar, el cost comparatiu, perquè si anem a una altra asseguradora me sortirà molt més barat anualment que anar amb l'asseguradora del banc, que al final me bonifica, el que te bonifica és poquíssim, fer aquesta comparativa i dir, tot i això, me compensa més anar amb la meva asseguradora, no? I optar per aquesta altra opció. S'ha de tenir molta de cura, sobretot amb això, perquè al final te bonifiquen i al final acabes signant hipoteca i 40.000 productes vinculats que tal vegada no vols, una alarma, jo no vull res de tot això, no? I t'obliguen a subscriure-lo, o sigui, hem d'anar molta alerta. I sobretot reivindicar la figura de l'assessor, de la persona independent, perquè un banc és un banc, i un banc t'aconsellarà, evidentment pensant en els seus beneficis, però existeixen aquestes figures. Nosaltres tenim la nostra assessora de Capçalera, que és la Cristina Borrallo, que d'aquesta manera ens podem informar, no?, i ens poden assessorar sobre realment el que ens convé. Revisau, consultau, comparau, crec que és el millor per als usuaris bancaris, perquè si no ens poden donar compte que al final acaben pagant de més, que és el que realment passa. Cristina, moltíssimes gràcies i que sigueu treballant, fent feina de valent, vetllant els drets dels consumidors. Cristina és el nostre, l'heroi sense capa dels animals és el Manu Ruiz, però la dels usuaris financers és, sens dubte, Cristina Borrallo. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, bon dia.